no tenim molts precedents d'un cas com el nostre, i a Europa el cas d'Escòcia s'ha enfocat d'una manera molt diferent, no? Per exemple, Anglaterra ja ha dit que si Escòcia se separa, el dia següent Escòcia rebrà una invitació formal per entrar a la Commonwealth. És un plantejament molt diferent del que aquí es fa, que només hi ha amenaces de boicots eterns, i això va en perjudici de les dues parts, perquè es podrà endarrerir el procés, però em temo que no el farà inevitable des d'aquest punt de vista, no? I la prova és que el que va dir Cameron fa 10 dies és el que molta gent diu en veu baixa, però que hi ha una persona com Cameron, sense que li preguntin, ja llença aquella frase: el govern espanyol no pot ignorar qüestions tan importants d'identitat, nacionalisme i independència, són les paraules reals. Llavors jo penso que aquí, ara si he de donar un consell, jo seguiria amb un caràcter molt festiu, cívic, pacífic, democràtic, majoritari, de reivindicar les estructures d'estat que els catalans creguin adients per tal de fer les coses diferents i esperem que millors del que és l'oferta de provisió de béns públics que es fa des del centralisme madrileny, que monopolitza tots els poders, no? Per tant, jo penso que és clau de l'èxit que se segueixi amb aquesta línia reivindicativa, pacífica i festiva, que això és el que desarma completament. Perquè clar, a vegades hi ha manifestacions per demanar un increment del 3% salarial que acaba amb contenidors cremats. Per aquesta escala de proporció, podries dir, demanes la causa més noble i alta, com és la llibertat del teu país, allà què fareu? No, cantar i ballar i castells i contents tots. Això és bàsic. Aquesta pulcritud democràtica a Europa té majoria si és que les coses se segueixen fent d'aquesta manera. Podrem trigar més o menys a fer-ho, però no veig jo veig que les enquestes i la dinàmica que vas veient és no pas a perdre pistonada el procés, diguem-ne, perquè els incentius racionals hi són. Jo conec amics de la facultat que mai no havien votat el president Pujol per molts motius, perquè el trobaven radical, i ara em diuen: esteu trigant a proclamar l'estat propi. I dic: perdó, sisplau, com ha pogut passar això, no? I és així, no? Perquè tenim una decantació i una acceleració del procés que l'hem de mantenir festiu i pacífic, i perquè hem de reivindicar eficiència, perquè si no això se'ns emporta per davant.